Sí, nosaltres no m'està gaire bé, sí que ens agrada molt jugar, però avui no hem tingut les idees clares, teníem un pla per fer el partit, en cap moment l'hem pogut fer bé, hem estat imprecisos, jo els he dit a la mitja part que semblava un partit per temporada amb dos equips que no sabien què fer amb la pilota i el que tu dius, ha sigut un partit molt dolent on jo crec que el resultat el més just un empat. El cas és que al minut 4, quan ha marcat el Tossa, l'1-0 semblava que havia de ser una altra cosa, però tot ha sigut un marcar al minut 20 a l'equip visitant i el partit s'ha desfet. Sí, podem pinzellades generals hem estat una mica millors, podem tingut una mica més la pilota, però molt poquet, no el suficient per guanyar el partit. A casa, a més, contra un equip que té molt mala dinàmica, que va últim, hem de fer molt més i avui a l'equip li hem de posar una mala nota en general, tant als jugadors com a l'entrenador, avui no hem estat bé. Bueno, llavors perquè tu ho dius, Ara, la veritat és que el que passa és que el Palafolls, un equip que va a 20 punts de diferència, ha jugat molt tranquil i això li ha donat el bon resultat. Sí, els jugadors inconscientment aquests partits els costa una mica més i el temps no acompanya, però ja dic, no és excusa, hem de ser molt crítics i avui tots hem fet un mal partit en general, no l'hem sabut llegir de la banqueta, tampoc hem sabut molt a l'equip perquè reaccionés, no l'hem sabut reaccionar, ha sigut un tu a tu molt gris i ja t'ho dic, l'empat el més just i ara ja descansar aquesta Setmana Santa i a veure si a partir d'ara comencem a guanyar més partits.